Claus. Si m'interrogaven, no sabria dir. Ales d'uns ocells patien la nit. Qui podria dir-me quin és el camí? Arribant al mar, però com mesquí, t'atura les pams. Serà sempre així. Postmortem. Alguna cosa et deien encara les paraules. Les paraules se salven de totes les catàstrofes. Siga per bé o per mal, quasi sempre se salven. Entre la sang, la pols brillen de sobte intactes. Altres voltes estan brutes de tan humanes. Al capdavall, un dia retorna atònit Hamlet. Dignament, lentament, diu: paraules, paraules. Tot comença altra volta. Catedrals, besos, auques. A poc s'ordena solemne l'espectacle. Es formula, vull dir, la catàstrofe infame. Passen anys, passen segles, homes i dones passen. Hamlet espera el seu moment. Darrere un arbre, coneix bé el seu paper. Diu: paraules, paraules. La fira del vent. Glopets de pena, síl·labes mesurades. Darrere els vidres mira el malalt qui passa pel carrer de novembre. Mirar qui passa, ai, tristíssim ofici. Màrius Torres, Salvador Espriu, dies de cotonpel i llànties. Ous al piano. Una nota suspesa, perduda en l'aire. Creix i ho sents. El silenci. Qui sap què pot ocórrer? I si et miraves a l'espill, veies sempre l'arbre emblemàtic, les llargues branques nues, el vespre gris, la boira. Tota la cambra, densa, ofegada d'ombres i s'encenia. Vell, l'esquelet de l'arbre sobre l'espí indocte. Fluctua en l'aire una fulla despresa, la marca subte d'un convençut poema que mai no hauràs d'escriure. Com un escàndol cosa de llums arribes, com fores nua, et veig alta i famosa, vora el malalt, flamígera, de roses d'aigua, d'elements que vencien els dies tèrbols, txellues, nua i serena, al menjador, i ho fèiem. Qui explicaria les èglogues, les coses que mai varen viure i ens farien invictes i difícils d'entendre? De roses, d'aigua altiva et despullaves, jo t'esperava després esvelta, eixies, tot ho enalties, nua. Al teu llit gèiem. A l'espí contemplava l'ègloga dòcil. Pel pas
passadís. La teua neboda va a la cuina. Mort i Pam, deien. Uns infants remotíssims, no sé si ho deien. Escolte dures telles, no sé si visc encara. Ho vaig escriure. Recomane tenebres. Era un propòsit, o més una certesa oscura, indescifrable. De nits, de dies. He tocat mare, dèiem. I era mare, la mare, una paret absurda, alguna cosa tàctil. Veig el meu poble, des del llit, al crepuscle, com uns teulades. Deuria posar èmfasi, senzillament, ho anote. Et veig i et pense, bellesa exordida, frescor de cànter, una pecaminosa intimitat en l'ombra, ombra de murta, el capatal llarguíssim, sol en aigua, una guitarra culta recolza en la brisa. Àmfores xerres, els precedents anònims d'una harmonia, cos d'una idea argila, complida solidesa, pràctiques velles en el silenci, uns ritus, tactes litúrgics, gràcia cautelosa, els dits susciten pètals. Malalt, recorde misser maçó, finestres, la mar i l'horta, l'estany de l'Albufera crepitava al migdia i en sols estesos la calç de la terrassa des de l'exili tot ho recorda intacte, atònit, un gerani. Tot ho recorda, nítid i més encara, una nuesa. Pel passadís avança un amor ple de fulles, no la nostàlgia, una antiga tristesa que lenta puja des de la fusta als ossos i omple tota una vida. Perdura en l'arbre d'amargues branques nues, muscles atònics, tant de crepuscle, boira, deixa els versos uns dies. Et proposaven una amarga mort digna, conjurs incògnits, però tu perseveres. Potser, qui ho sap, et salves. Qui ho podrà escriure? Altiu i em va pregunte, i tothom calla. Mentrestant jo em demore i evoque uns vents recòndits. Els pits, les cuixes, redonesa bessona del flanc, el sexe, entre la molsa, uns llavis, tanta bellesa, tanta, una alegria a la fúria secreta d'una carn tendra que s'oferia viva, febrilment en silenci, hàbits uns llavis, entre una fosca molsa inquiet, tendres, amb dos dits els s'obrien les cautes mans expertes. Parres, quimeres en el clot de les coves. Un home es java uns grans grapats d'aigua, pelut cos mil·lenari. L'aigua i duresa. Així com et recorde i et ressuscite, o millor, ho intenta inútilment, com sempre. Intenta el trèmol càntic d'una nuesa, dura i com d'aigua que feia un xoc del sexe, un viu pretext de festa i també casta. Hi havia ocult un ritu. S'oficiava amb castedat, amb mètode, punt per punt, fil per randa. Mort i Pam. Deien els infants remotíssims les dures telles, creix un
arbre de senda el recomana tenebres, seguiré encara, hauré de seguir sempre, i ja em sabia. Argument de rosaris, fragment d'antologies. Les claus. Encara tinc les claus. Estan al clauer desordenat. Les teues. No estaven d'ací un temps, no estaran, però ara estan. Com qui s'agafa l'enyorança com a arrel de vida. La mare passa i obri. Aquesta és la nostra història. Saber que estàs a 2 minuts i no poder és com un raig que cau i trenca l'arbre en dos. L'arbre sóc jo i em queda l'energia de l'ona lluminosa que ens separa i ens cega. Tret al balcó esperi per si passes per algun carrer, però només veig el llamp que cau i trenca aquell arbre que jo sóc. Però dic prou, no puc, m'envolta com un vent esquiu, com un captaire estic demanant amor. Maleïsc l'esperança de mirar-te durant hores als ulls i viure en ells. Això no passarà. La nostra història està plena de somnis truncats, desitjos esquinçadors i anècdotes que mai viurem. La nostra història no és més allò que els besos mai donats i dels t'estime callats, dels silencis que criden, de les ànimes que volen volar, però només fan que caure en el cot més profund de la terra. La terra és el teu cor, el meu, la nostra terra, dels nostres arrels. I de la terra i de l'arbre naixerem i morirem. Perquè la nostra història no existeix més que el que escrivim. Cou de llum. Com una lluerna que s'ha quedat sense llum en un esclat de confeti, s'apaga i es torna fosca i no em val el cos. El sol torna i els seus ulls còsmics atrauen vida, atrauen éssers que tot naix, que tot és cíclic, com un cicló que arrasa i després la calma. Ja no hi ha. Es torna dol i rebenta el Big Bang. Un nou soggiorno. Així, a casa nostra, este diumenge clausura el Festival de Poesia de València Vociferio després d'un mes de recitals i de propostes a la consciència crítica. Una edició que ha retut tribut al poeta valencià Vicent Andrés Estelles en el centenari del seu naixement. Tres veus de la poesia contemporània i combativa han recitat versos del poeta de Burjassot barrejats amb algunes reflexions pròpies. Este matí, l'Artea Lab ha sigut el punt final a esta edició, la 13a.
Vicent Andrés Estellés és un poeta molt gran, sí, en la nostra llengua i en la nostra cultura, especialment per a mi que escric poesia combativa. És un alè d'esperança i en el seu moment és qui ens va donar aquestes mínimes arrels per a poder créixer a partir d'ell. En aquesta edició del Festival de Poesia de València, a més de parar atenció en la figura de Vicent Andrés Estellés, hem parlat de colonialisme, de copoesia, de consciència crítica i de memòria.